Avui ens trobem en una instal·lació esportiva i ens acompanya el Manolo Jiménez, que és entrenador, recuperador i educador. Hola, Manolo. Hola. Què ens voldries explicar? Les tres modalitats, entrenament, recuperació o educació, tenen un element en comú, una qualitat física bàsica, que és la força. Sense un adient desenvolupament d'aquesta qualitat, cap de les tres modalitats o activitats físiques es poden desenvolupar adequadament. Doncs, Manolo, què et sembla? Comencem? Comencem. Comencem. Manolo, què ens has preparat? A veure, quin exercici farem? Farem un exercici per desenvolupar la força dels braços d'un muscle important del cos, que és el bíceps braquial. Aquest d'aquí, oi? Aquest d'aquí, aquests que tenim a la part de davant. I tan important tant per noies com per nois, homes i dones. Què farem? Posar els peus ben a prop un de l'altre, separar una mica les mans, més separades que el recolzament dels peus, i ens posem cap al darrere i fem un moviment cap al davant. Darrere, al davant. I l'esquena ben recta, oi? L'esquena ben recta i a prop, lluny. Llavors flexionem. A prop, lluny. Els colzes, però els colzes no es poden separar del cos, no? No se separen. Doncs aquesta és una posició que ens serveix per la força dels braços. Molt bé. Perfecte. Hi ha alguna variant d'aquest exercici? Doncs sí, per aquells o aquelles que estan més forts, el que podem fer és reduir el recolzament dels braços. I com ho faríem? Només amb un braç. Llavors, és això, la posició és la mateixa. Traiem una mà i amb un braç, llavors augmentem la intensitat de la tracció del bíceps. Molt bé. Estem fent força. Llavors, Manolo, quantes repeticions faríem d'aquest exercici? Dos o tres sèries de 8 repeticions. Dos o tres sèries de 8 repeticions. Què et sembla, ho fem? Vinga, som-hi. Ho fem amb nosaltres? Som-hi. Primer ho fem amb dos braços, fem 4 vegades. Un. Farem 4 vegades, ja ho heu sentit. Dos. El cul ben enrere. L'esquena recta. Tres. Els colzes no es separen. I ara fem la variable. Traiem una mà i ho fem amb una mà. Un. Però només si estem molt forts. Dos. Perquè veieu com el bíceps augmenta la contracció de la força. Sí? Molt bé, ja estem. Molt bé, perfecte. Recordeu, 8 repeticions amb els dos braços o 8 repeticions en un braç i en l'altre. Seguim. Abans d'acomiadar-nos, Manolo, els hi vols dir alguna cosa als nostres espectadors? És important prendre consciència del moviment per tenir una bona i correcta percepció del treball muscular. I sobre això podreu progressar i construir un millor rendiment. O sigui, si per exemple estem treballant el pectoral, que siguin conscients que estem fent força i desenvolupant el nostre pectoral. Exactament. Molt bé, ja ho heu sentit. Ens veiem a la propera. Adéu.